Per això comencem a nocturnes tranquils i relaxats. A mesura que anem avançant, la sensació de vol tot s'anirà animant. Llavors és quan haureu de reprimir els crits. Animales radiados de màgia, de misterio. No esteu acostumats a veure-ho tot tan a prop com un pardal o blanc pit-roig. Per sobre com l'oliva. No sé si heu estat al cap. Heu sentit alguna cosa? Comproven el vuelo en la nocturna. Pues son vuelos muy silenciosos. No se sentís ni mi cabatec de las cerosadas.